La primera, no? Pues aquí hi havia la Guàrdia Civil. El circuit de kàrting de Móra d'Ebre va acollir aquest cap de setmana la primera prova del Campionat de Catalunya de kàrting de la temporada, amb la disputa de les curses corresponents a les categories Alaví, Cadet, Júnior i Open Rack. El Campionat Català de Kàrting té aquest any la particularitat que tots els participants corren amb idèntic motor, el que suposa abaratir els costos i oferir una major igualtat entre els corredors. En categoria Alaví, Ayrton Fontecha es va imposar en la primera de les carreres, després de sortir en segona posició de la graella. Fontecha, un habitual del certamen català, es va imposar per davant de Kirill Rodionov, a qui va avantatjar en 9 segons. El tercer lloc va ser per a Hugo Belda, ja més de 19 segons del guanyador, però que va remuntar des de la tercera línia de la graella de sortida. Mateixos protagonistes va tenir la segona de les curses de la categoria Alaví. De nou, la victòria se la va adjudicar Ayrton Fontecha, que va ser el més ràpid en completar les 14 voltes al traçat de Móra. La segona posició va ser en aquesta ocasió per a Hugo Belda en un final superajustat, amb Kirill Rodionov, que va ser finalment tercer. Per fer la foto. Bueno, bastant bé perquè aquest any hem començat el campionat bastant bé. O sigui, ha sigut bastant fàcil perquè he anat tirant sol i no tenia ningú que m'anés molestant darrere. En la categoria cadet, el protagonista va ser Lluc Ibáñez, que va imposar-se tant a les sèries d'entrenaments com a les dues carreres. En la primera cursa, Ibáñez va superar per només 8 dècimes Joan Renteria, amb qui va mantenir un interessant frec a frec fins al final. A poc més de 3 segons va completar el podi Alejandro Fleta com a tercer, i en la segona carrera, Lluc Ibáñez va repetir victòria, tot i que acompanyat per diferents pilots al podi final. En aquesta ocasió van acompanyar-lo Carlos León, que va creuar segon la bandera de quadres, i David Martínez, que va ser el tercer. La primera carrera he començat la sortida bé, el meu company d'equip ha estat la carrera tot el rato. La segona he sortit una mica malament, perquè he sortit bé, però el meu company d'equip s'ha passat de... L'ha sortit malament la sortida i el que li anava darrere també m'ha adelantat. I després he remuntat i he anat millorant per volta i ja està, he guanyat. Els participants en la categoria júnior havien de donar 18 voltes al circuit en cada una de les curses. La primera se la va adjudicar Guillermo Russo, tercer en els cronometrats, però que en carrera va ser el més ràpid. La segona posició va ser per Eduard Garcia, que va entrar a meta avantatjant el tercer classificat Miguel Noval per només 7 dècimes. La segona de les carreres júnior va ser en canvi per Iker Garcia, tot i que va haver de lluitar de valent amb Guillermo Russo, qui va superar per només 52 mil·lèsimes. El tercer classificat, Eduard Garcia, va entrar a la meta a només 19 centèsimes del líder, tots per tant en el mateix segon. En la clasificación quedé tercero, en la segunda carrera primero y en la segunda segundo. Sí, salía tercero y en la primera curva conseguí ponerme primero y escapar. En la primera curva me salí y remonté hasta el primero y en la última curva tuve un choque y me adelantaron. En la categoria Open Rack, Arnau Fernández va ser el més ràpid en els entrenaments cronometrats i també ho va ser en les dues carreres de la prova. En la primera va necessitar un temps d'11 minuts i 10 segons per completar les 10 voltes del traçat del kàrting de Móra, superant amb molta comoditat la resta de rivals. En aquesta cursa, el segon classificat va ser Eric Zavala, que va entrar a més de 19 segons, mentre que tercer va ser David Martínez, a més de 22 segons del líder. En la segona carrera, Arnau Fernández va tornar a demostrar les seves qualitats i es va imposar per davant de David Herreros, segon, i David Martínez, que repetia tercera posició. A la primera ha costat una mica perquè estava la pista mullada, però he sortit bé i m'he pogut escapar. Ha sigut una miqueta emocionant perquè el 6 i el 9, quan jo anava quart, s'han xocat i he tingut que passar pel mig. Als entrenaments lliures he fet el trompo 2 vegades i he perdut molt de temps. Bueno, quan estava una miqueta moll em anava millor perquè vaig fer amb la volta ràpida, 1 minut 3 segons, però quan va començar a ploure de veritat era molt difícil i prefereixo sec. M'ha costat una mica.
i he intentat no fer trompos. La propera cursa del Campionat de Catalunya de kàrting, segona de la temporada, es disputarà el primer cap de setmana del mes de maig, a Vic, a Osona.